Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, diumenge 22 de durant l'any. Evangeli segons Sant Mateu. Des d'aleshores, començà Jesús a manifestar als seus deixebles que convenia que ell anés a Jerusalem i patís moltes coses de part dels ancians i dels grans sacerdots i dels escribes, i que fos mort i que el tercer dia ressuscités. I prenent-lo a part, Pere començà a increpar-lo, dient: «Lluny de tu, Senyor, no et succeirà tal cosa». Però ell, adreçant-se a Pere, li digué: «Vés-te'n del meu davant, Satanàs. M'ets escàndol perquè no trobes el gust de les coses de Déu, sinó la dels homes». Llavors Jesús digué als seus deixebles: «Si algú vol venir darrere meu, que es negui ell mateix i prengui la seva creu i em segueixi. Perquè el qui vulgui salvar la seva vida la perdrà. Però el qui perdi la seva vida per causa de mi la trobarà. Què en treu, doncs, l'home, si guanya el món enter, però perd la seva vida? O què donarà un home a canvi de la seva vida? Perquè el Fill de l'home ha de venir en la glòria del seu Pare amb els seus àngels, i aleshores donarà a cadascú segons les seves obres. En veritat us dic, hi ha alguns dels aquí presents que no gustaran la mort fins que no hagin vist el Fill de l'home venint en el seu regne». Comentari per Father Bimal Amsusai, Ranchi, Índia. Si algú vol venir darrere meu, que es negui ell mateix i prengui la seva creu i em segueixi. Avui considerem que veure Jesús i seguir-lo requereix tenir una obediència madura que ens permeti escoltar i ser responsables, capaços de respondre. I això només és possible en les persones que veritablement s'han alliberat dels capricis infantils i de les passions. Si algú vol venir darrere meu, que es negui ell mateix i prengui la seva creu i em segueixi. Escoltar i respondre a la crida de Déu en les nostres vides quotidianes significa ser capaços d'oblidar-nos de nosaltres mateixos i de servir als altres. Només l'amor fa factible aquest risc. Buda diu que per viure una vida de pura entrega, un no ha de considerar res com a propi, tot i viure enmig de l'abundor. Un exemple és la vida familiar on els pares es lliuren totalment i generosa al benestar familiar, potser fins al punt d'oblidar-se d'ells mateixos. Ells procuren actuar així per tal que els seus fills estiguin ben preparats per a tenir un millor futur. Si és així, a més, la família serà una i unida. Tenim centenars d'exemples commovedors de professors, metges, agents socials, persones consagrades i sants. El Papa Francesc ens empeny a veure Jesús en la nostra vida corrent, ja que encara que la vida d'una persona es mogui en un terreny ple d'espines i malesa, hi ha sempre un espai en el qual la bona llavor pot créixer. Heu de confiar en Déu. Un gra de blat pot alliberar tota la seva vitalitat només quan es trenca i mor, com Jesús, el qual, morint, mostrà tot el seu amor donant la vida. L'exemple del gra de blat és la vida mateixa de Jesús i de cada deixeble que el serveix, que dona testimoni d'ell i que té la vida en ell. El qui perdi la seva vida per causa de mi, la trobarà. Amén.